La zona d'Escubells és considerada per alguns portals immobiliaris com un dels 10 llocs més cars d'Espanya. Algunes de les cases més cotitzades es troben als penya-segats d'Escubells, que l'any passat va patir una greu esllavissada que va provocar el desallotjament dels habitants de la zona i importants danys materials. Ara algunes de les mansions es venen, com aquesta, per 7 milions d'euros o aquesta altra per 3,7. No me consta que sea algo que haya hecho que se decidan a vender más propietarios, pero bueno, supongo que habrá algunos propietarios que se lo hayan pensado un poquito, sí. Els ecologistes del GEN recorden que la zona és inedificable des de fa molts anys i consideren que la consolidació amb ciment que s'està fent del penya-segat és un malbaratament de sous que només dificultarà el pas de l'aigua. Ho veuen com un pagat temporal perquè el penya-segat tendeix a caure. Bueno, és possible que serveixi per evitar el problema d'aquestes vivendes. El que igual no servirà per evitar el problema de la persona que compri aquesta vivenda. Perquè jo, si fos un dels propietaris actuals, me'l voldria anar i la vendré, el més car que pugui. I el problema passarà un altre, que és el que ha passat des dels 60 cap aquí. Clar, l'Ajuntament, supos, no sé molt bé, però clar, ells intenten passar la legislatura sense un problema més greu del que ja és, i bueno, el problema és que no hi hagi morts, bueno, però el dia que hi hagi un mort, què passarà allí? I tot és per intentar salvar unes vivendes que segurament no s'haurien de salvar. Els ecologistes creuen que totes aquestes cases s'haurien de declarar fora d'ordenació i amb el temps s'hi hauria de deixar de viure per temes de seguretat.